Vinga, va, pica fort. 1, 2, 1, 2, 1, 2, va. Pensa en el teu jefe, va. Som-hi. Vinga, 1, 2, 1, 2. Molt bé, no pensis en el jefe, que aquesta no pot en mà. Doncs en qui penso? No pensis tant, vinga, dona-li. Vale. Bravo. Vinga, tren. No. Espera. Va, Manu, Va, som-hi. què hem de fer? Primer que toqui, quantes vegades perd? Un top, una flexió. Un top, una flexió. Desempat, au! Perdó. Ok. Com seria? Sí. Vinga, som-hi. La segona hora, amb Quim Morales. De dilluns a divendres, d'1 a 2 del migdia, a RAC1.